Bona tarda, benvinguts, benvingudes aquí a l'auditori. Estem ja a la recta final d'aquest trimestre i hem preparat una sèrie de cançons, una cantata i totes unes actuacions que ens fa molta il·lusió que pugueu veure aquí amb nosaltres. I sabem que la situació és complicada, tenim alguns nens que no han pogut venir perquè estan confinats, però bé, per sort tothom es troba bé o bastant bé, és a dir, que podem estar contents. I els que sí que han pogut venir, doncs, tots aquests cucuts, corriols, corsinyols i els grups de primer i segon d'educació musical bàsica, aquesta coral infantil us oferiran una cantata que es diu Vine, hi ha lloc per a tothom. I és de Maria Teresa Bert i Daniel Garcia. I la Maria Teresa Bert la vam tenir aquí també, doncs, fent una associació de classes de cant i ens va portar aquesta música. I la Mireia, doncs, de seguida va animar-se a preparar aquesta cantata. Va sobre els aiguats que hi van haver a Terrassa, bueno, al Vallès, fa molts i molts anys, però és una història divertida dintre del dramatisme. Vine, hi ha lloc per a tothom, amb la coral infantil. Un fort aplaudiment per ells. Bé, també agrair a l'Anna Fuster, que ens farà la narració d'aquesta cantata. Moltes gràcies. En un petit poble d'aquell país petit que tots coneixeu, hi havia un grapat de gent la mar de trempats. Hi havia el David, el Dani, la Lia, el Joé, Leo, la Xènia, el Biel, el Gael. També hi havia l'Helena, el Bruno, el Marçal, la Valentina i l'Àlex. I també la Melissa, la Irene, la Judit, la Teia, la Lina i la Laia. Tot anava com una seda, però ja és ben sabut que tot va bé fins que deixa d'anar-hi. I un bon dia, aquella mateixa tarda, es va posar a ploure. Un llamp va esberlar el cel de dalt a baix. La pluja no volia parar, plovia gots de barrals, els carrers semblaven rius. L'aigua ja arribava als balcons, les casetes més petites ja havien quedat submergides. I abans no se'n van adonar, fins i tot les més altes van quedar colgades per la torrentada. Els uns nedaven, els altres remaven a tots compte, amb un cullerot. Cadascú es va anar espavilant. Agafat a l'agulla del campanar de l'església de Sant Pere, un gat feia voltes com una balufa. Ai, uix, quanta aigua, pensava el gat remullat. I amb una pota del darrere mirava de replegar qualsevol andròmina de les que suraven al seu voltant. I vinga, i ai, fins que... Ups, ja la tinc, va dir. I es va enfilar al damunt d'una porta de fusta, d'aquelles de les davant, saps? Ferma, amb aquells claus rodons que fan tan bonic. Bufa, quina sort que he tingut, va dir el gat, i de tan content es va posar a cantar. Thank you.
seves ungles clavades a la porta per no caure dins de l'aigua. S'estava el gat damunt la seva porta navegant. Però ai, aviat es va adonar que d'altres bestioles no podien navegar. Mira, allà mateix, la família de la rateta que escombrava l'escaleta s'estaven a punt d'ofegant un vas d'aigua. El gat va dubtar un moment. Els ho dic? Ai, no els ho dic? Va, que carai, de cop ho va veure molt clar i amb la seva veu melodiosa va cantar. Que carai, me n'haig de refiar. I li va donar la mà al gat amb sort. Feia molta baixada i anaven ben embalats, però arribant al camí del riu els va passar per davant un elefant. Sí, sí, ho has sentit bé? Un elefant amb la seva trompa llarga que feia tombarelles per les onades i bramava: auxili, auxili, que no sé nedar! I la rateta que escombrava l'escaleta i el gat amb sort es van fer una mirada i tot seguit van entonar. Semblava que resistia. I ratolins petits s'enfilaven per les seves grans orelles i li feien pessigolles. Així que l'elefant enriolat es va posar a cantar.
I així va ser. Van anar remant entre les ovelles i les cues cap a la riera Magarola. Però tot d'una es van encallar i tots es van abocar per mirar que els embarrancava. Ui, una llebre s'estava ofegant amb una pastanaga a la boca. De seguida, tots es van posar a cantar. Thank you.
Álvarez van poder arribar a la riera Magarola i van poder tocar terra ferma. I quan van ser de peus a terra, es van mirar satisfets i van cantar plegats. Felicitats amb aquests nens i nenes que han cantat molt bé, a la Melissa i a la Judit que han fet les cançons de solista, i moltes gràcies també a l'Anna que ens ha fet aquesta narració, a la Marta que ens ha acompanyat, i bé, la Mireia i la Teresa. Un aplaudiment per tothom. Doncs ara seguim aquest concert amb la intervenció de la Coral de Joves, i bé, també tenim algunes gent que no ha pogut venir, però bé, ens farem tres cançons. Tot el poble cantarà, que és la part final del musical dels Miserables, i després Silent Night, i a continuació Yellow Submarine dels Beatles. Esperem que us agradi. Thank you.
Bé, doncs ara el grup de cambra format per la Júlia i la Mariona a la guitarra i la Mireia Duc al piano interpretaran un tema que es diu Burning Love, que va popularitzar Elvis Presley.
Thank you.
Moltes gràcies per acompanyar-nos fins al final i res, bon cap de setmana i ens seguim amb més audicions.